Què tal? Salutacions. Benvinguts a la tercera edició de l'October Trail Menorca, una cursa de muntanya que transcorre per la costa sud d'aquesta magnífica illa de la Mediterrània, ideal per disputar corrent o simplement fent trekking, gaudint de la bellesa d'aquesta zona natural d'especial interès. Aquest any, a més, l'October Trail recuperava tota la seva esplendor després d'una edició, la de l'any passat, marcada, evidentment, per les singularitats de l'emergència sanitària provocada per la Covid-19. El dia abans de la prova, i com ja és tradició, els participants van passar per l'hotel Lago Resort Menorca a recollir els dorsals. Fins a 800 corredors van poder participar d'aquesta cursa que es dividia en 3 diferents distàncies, 32, 19 i 11 quilòmetres, i que és una de les 5 proves que conformen el Campionat de l'Illa dels Trails, que finalitzarà al novembre amb la Trail del Nord. En la distància llarga, els 32 quilòmetres, es concentraven els grans favorits, encara que tots ells es mostraven prudents abans de la sortida. Bueno, les sessions sempre són bones, ja veurem com va. El dia sembla que acompanya bastant. I la carrera és xula, un poc complicada de córrer, hi ha bastant de pedres i això, segons quins trams, però bueno, esperem que bé. Bueno, és una carrera, entre cometes, bastant corredera i en principi me la prendré amb bastanta calma al principi, perquè venc d'una competició de fa 4 dies i bueno, si els rivals me deixen, doncs m'ho prendran de menys a més. L'etapa reina arrencava des del pàrquing de la platja de Son Bou, la més llarga de l'illa, amb 2,5 quilòmetres de sorra que els atletes havien de superar abans d'endinsar-se en terrenys més boscosos. Guillem Duran i Llorenç Esteve passaven primers pel punt de control de Sant Tomàs, seguits del local Joan Florit, que arribava convalescent després d'una caiguda a l'Ultrapirineu. Mentrestant, prenien la sortida els corredors de les distàncies menors. Els de la cursa de 19 quilòmetres sortien des de Cala Mitjana i els d'11 des de Cala Enturqueta. Tots ells acabarien el recorregut a la zona turística de Cala Bosch, a Ciutadella. En dones, una vegada més, la local Maria Lles prenia avantatge des dels primers compassos de la cursa. L'October Trail arribava aquest any a la tercera edició, després del debut el 2019 i la celebració circumstancial l'any passat, marcada per les mesures sanitàries obligades per la Covid. Aquest any, la cursa, patrocinada per la Fundació Foment de Turisme de Menorca i l'Agència d'Estratègia Turística de les Illes Balears, es consolidava amb més de 800 corredors inscrits, un 40% arribats de fora de l'illa, cosa que agraeixen tant les institucions com els organitzadors, que treballen conjuntament per allargar la temporada turística i poder oferir nous al·licients fora dels mesos forts d'estiu. La veritat és que aquest any, després de tercera edició, va fet la segona en tot el tema Covid, que només van tenir 150 inscripcions. Aquest any ja arribar a 800 inscripcions, vol dir que consolidam i tenim la recompensa de l'esforç fet l'any passat de donar continuïtat a un esdeveniment com aquest. En aquesta cursa hem passat de 350 a quasi un 40% de les inscripcions i la veritat és que estem molt contents de mostrar l'illa de Menorca amb una experiència com aquesta esportiva i amb els dies que ens fan mes d'octubre en aquesta illa. El dia era tranquil a Cala Bosch, amb una animada platja plena de banyistes i jugadors de vòlei, a més de tot el públic que s'havia acostat als voltants del Lago Resort Menorca. Els corredors gaudien dels magnífics paisatges de la costa sud, en trams pertanyents als ajuntaments de Laió, Migjorn Gran, Ferreries i Ciutadella, mentre Llorenç Esteve, destacat en el primer lloc, s'encaminava cap a meta per segellar el crono en un temps de 2 hores, 20 minuts i 46 segons, que el convertirien en el més veloç de tots els atletes que hagin corregut fins ara a l'October Trail. Anava una mica així precavit perquè m'han parlat que és molt tècnic, sobretot la part final, no te passis de ritme, els turmells,
I bueno, hem anat amb un company que hem anat a estirar i arronsa, ara ell, ara jo, i així jugant, com per dir-ho d'una manera, fins a Macarella, fins allà al 18. I ja me n'he anat fent i dic, bueno, doncs vinga, anar seguint i anar veient aquests paisatges que són preciosos i disfrutar. El local Joan Florit, vigent campió fins a la data, creuava la meta 11 minuts després, evidenciant els problemes físics. No, bueno, ja venia cansat, no venia 100%. A la carrera duc ja un any molt llarg, he hagut de marcar moltes coses i he arribat justet, he fet el que he pogut. Les cames les tenim bastant ja molt cremades i he aguantat, he hagut d'assegurar la Lliga d'Asfalts, que és l'objectiu d'avui bàsicament. Si podia guanyar molt bé, donar la bona a l'Endurance, perquè he fet un carrerón. I bueno, ara descansar un poc i pensar ja l'any que ve. El tercer lloc del pòdium va ser per a un dels més veterans i estimats corredors de l'illa, Miquel Pons, qui als seus 58 anys aconseguia aturar el cronòmetre en 2 hores i 33 minuts. Bé, jo m'agrada partir fortet, he partit ja fortet, i quan he sortit de la platja de Sant Boi ja anava 5è, i quan pensava que arribaria quart he trobat en Guillem Duran, que anava caminant, que tenia calambres, i mira, sí, que ara ja hem d'aguantar fins al final, és veritat que m'ha anat bastant bé. A poc anaven arribant corredors a meta, molts d'ells atletes de fora de l'illa que aprofitaven el bon temps d'aquest octubre per allargar l'estiu. Sí, la verdad que es un momento sensacional porque estamos en los últimos coletazos del verano y la verdad que se aprovecha muy bien ahora en este momento la temperatura de una media de 20 grados, que es ideal para este tipo de eventos. La verdad que muy bien, porque es una manera de disfrutar del deporte después del verano y para que el turismo sea bienvenido también en invierno y todo el resto del año. ¿Qué tenemos que decir de las Islas Baleares? Lo mejor del Mediterráneo, ¿no? Y la gente y esto, lo agradable que es la gente y poderte relacionarte con uno y con otro, esto es muy bonito. Mentrestant, feia presència la primera classificada femenina, la local Mari Allès, seguida de la catalana Laura Ramírez i de la mallorquina Xisca Ribot. La veritat que han sortit bastant ràpid i que intentarem augmentar el ritme. Anàvem molt forts davant, però bueno, jo he anat agafant el meu ritme i he arribat a meta bastant bé, la veritat, molt contenta. Una carrera molt satisfeta, la veritat, no m'ho esperava. Pues molt bé, molt bonica. La veritat que, com que hem fet una miqueta de bosc i una miqueta de cales, la veritat que molt dinàmica i molt bé, m'ha agradat molt. La cursa ha estat bona de dur, aquests subes i bajas a mi m'agrada molt i bueno, com sempre, Menorca és un paradís i crec que és molt bon lloc per poder fer curses d'aquestes amb aquest ambient tan magnífic. En una trail, cada corredor té la seva pròpia història per explicar, la seva pròpia motivació per córrer, encara que sempre hi ha casos que mereixen una celebració a part. La veritat és que la sorpresa ha estat impressionant. Jo fa 2 anys vaig fer aquesta carrera, després vaig haver d'aturar per una malaltia, em van operar, un tractament, i la veritat és que qualque estona no ho veia clar de tornar. I la meva il·lusió era tornar amb aquesta, i amb unes companyes, una família i uns amics que no tenen preu, els estim molt, saps? I amb mon pare i ma mare fins i tot han fet una camiseta i ells deuen passar un penar, però estic bé, he arribat bé. Amb el magnífic ambient de la fi de carrera a la platja de Can Bosc, els deixem. Gràcies per escollir October Trail a Menorca. Salutacions i fins l'any que ve.